Continuem en l'àmbit mèdic. La meningoencefalitis és una inflamació del cervell a causa d'un virus. En els casos més greus pot afectar funcions motores. A Mallorca, un nen de 4 anys, Juan Antonio, pateix aquesta malaltia. Els seus pares lluiten perquè rebi un tractament fora de les illes que millori la seva qualitat de vida. Un dia de novembre de 2009, Juan Antonio, amb 3 anys, va començar a trobar-se malament. Després de quasi una setmana de metge, se'l varen haver d'ingressar. Li diagnosticaren una meningoencefalitis. Després de 12 dies en coma, va despertar. Però les seves funcions motores ja no eren les mateixes. Pues empezó a despertar y cuando lo hizo como un vegetal. O sea, no movía nada. Estaba, no tenía tono muscular, tenía la mirada fija, sin parpadear, nada. O sea, no emitía ningún tipo de sonido. A partir d'aquí, els seus pares varen començar a cercar possibles tractaments. Ara s'han de desplaçar a les Illes Canàries per rebre una teràpia en cèl·lules mare, hormona de creixement i neurorehabilitació. Nos dijeron que el niño no iba a curarse, pero que iba a poder mejorar mucho su calidad de vida. Entonces, para nosotros, el que él a lo mejor consigamos que se quede sentado él solo, sin que se caiga, o que pueda conseguir a comer él solo, o decir algunas palabras, para nosotros ya va a ser un gran triunfo. La meta és que per Nadal Juan Antonio pugui desplaçar-se amb un caminador, però per això la família necessita ajuda econòmica. El pare ha de quedar a Mallorca fent feina i la mare s'ha de traslladar un any a Canàries amb el nen i la seva germana.